Doncs Infadimed, com alguns de vosaltres ja sabreu, és un programa que es va començar a Vilafranca del Penedès durant el curs 2011-2012, en el qual van fer una sèrie de dibuixos animats doncs, per lluitar, intentar baixar la prevalència d'obesitat infantil. Van començar a 4 escoles de primària i el nostre objectiu era doble. El primer era la promoció de la dieta mediterrània com un estil de vida saludable i promocionar el que són els hàbits saludables dintre dels infants, no només amb l'alimentació, sinó també doncs, en l'activitat física, l'oci, la higiene bucodental. I el segon objectiu era el d'introduir a la infermera d'atenció primària dintre de les escoles d'educació primària, no? Que era un perfil que encara doncs, no estava definit i ens servia com a figura d'enllaç entre el centre d'atenció primària i les escoles. Davant de l'èxit que van tenir després de recollir dades i veure que el nostre grup intervenció va baixar la prevalència d'obesitat infantil, el 2017 es va fer una aposta a la Metropolitana Sud i aleshores doncs, es va començar a incrementar el número d'escoles fins a arribar al fantàstic número de 100 escoles repartides per tota la Metropolitana Sud. Són gairebé 10.000 alumnes. Això era una cosa impensable, no? Brutal, sortint com de Vilafranca del Penedès i arribar a aquestes xifres. I la veritat és que ens anava molt bé. Nosaltres fem una sèrie de dibuixos animats amb 9 temporades que el que fem és crear una corba d'aprenentatge perquè els nens des de P3 fins a 6è vagin acumulant coneixements doncs, com qualsevol altra assignatura, però la nostra assignatura són els hàbits saludables. Després de la costa de Ponent, de Metropolitana Sud, vam arribar al Berguedà, vam arribar a la Seu d'Urgell, o sigui, això anava per bon camí, anaven disparats, no? O sigui, realment era el capità Vitamines i la seva colla, doncs anaven super, super emocionats cap amunt, sortíem de les escoles i sortíem a la comunitària, participaven en fires, participaven en tallers, explicant també doncs, un esmorzar saludable, que tu, els alumnes realment ho interioritzaven molt ràpidament i els encantava preparar el seu propi àpat. I bé, doncs anava tot molt bé, o sigui, realment anava fantàstic, fins que bueno, a l'abril del 2020 estava prevista la formació per a totes les escoles, o sigui, totes les infermeres de Catalunya, d'atenció primària, per fer-ho extensible a tota Catalunya, però va arribar el que va arribar, el 2020. Aleshores, fires cancel·lades, formació cancel·lada, i va trontollar no, tot el sistema, no només Infadimed, sinó tots. Nosaltres som assistencials i aleshores doncs, vam marxar tots a treballar i teníem una altra lluita, vam aparcar l'obesitat infantil i ens vam anar a enfrontar-nos a la Covid. Això què va provocar? Doncs va provocar doncs, que el capità Vitamines es quedi a casa. No? Però aquest temps que el capità Vitamines va quedar a casa, nosaltres també, durant aquest temps, continuàvem pensant en Infadimed i vam reflexionar sobre això. Què podem fer? No pot guanyar l'escorbut, que és el dolent de les històries, no? I aleshores és un temps que van dedicar també a reflexionar de, ostres, això no ens pot tornar a passar, no ens pot tornar a passar. I aleshores, clar, ens deien, havia indicadors que ens deien, cada vegada els nens miren més les pantalles, consumeixen més tecnologies. I aleshores van dir, ostres, doncs si els nens estan allà a les pantalles i ho estan mirant, el que hem de fer és crear un contingut també per ells, no? Perquè si el nen és un consumidor de continguts, anem a crear continguts. No vam tornar, a la tardor van tornar, van començar a fer una altra vegada activitats i van pensar que no ens havien de tornar a quedar només a sortir de les escoles com a objectiu, sinó que hauria de ser donar un pas més endavant. I aquí és on van crear l'Infadimed New Generation, no? Aquesta nova generació de contingut que estem creant per donar aquest nou impuls a Infadimed. Com he dit abans, els nens i les famílies devoren continguts, no? Gairebé tots ho fem, torna a Netflix, Manolo? Estarà content Netflix. I l'estem fent propaganda gratuïtament, segur que no ens fa descompte després. I aleshores direu, molta gent pensarà, ostres, aquesta gent se li ha anat al cap, no? Perquè si nosaltres estem dient que no mirin continguts i ells promocionen continguts, prohibir no es pot prohibir, s'ha de negociar. Aleshores, has d'educar i has d'educar la gent. De la mateixa manera que no podrem prohibir l'ús d'aliments ultraprocessats i existeixen i els continuarà consumint i nosaltres el que fem és promocionar la dieta mediterrània, no deixaran de consumir doncs, plataformes com Netflix
però sí que podem crear continguts d'Infadimed. Ja que si li dediquen hores a mirar les plataformes, doncs anem a aprofitar-nos i anem a crear un contingut saludable i un contingut que sigui agradable per a ells. Aleshores, aquest és el nostre projecte de present. Ja estem treballant en una plataforma que serà d'Infadimed i on estarà el contingut. El següent pas, la gamificació. Juguen amb les tauletes electròniques? Doncs anem a fer jocs saludables, jocs que estimulin el nen a crear hàbits saludables. I això és el següent pas. O sigui, realment hem d'anar en aquesta línia. Vam buscar els resultats de la població que van començar, vam fer el seguiment de la població que va començar a l'inici del programa Infadimed, el curs 2011-2012, i comparant-lo amb el mateix grup que va començar, que durant aquest any no feia Infadimed, però sí que són del mateix grup etari, i van comparar i nosaltres encara estem millor. O sigui, això significa que Infadimed dura en el temps i perdura en el temps. I és una població, doncs mireu, que encara estem per sota inclús de la mitja de Catalunya. No? A Catalunya estem un 35% d'excés de pes i a Vilafranca del Penedès aquest grup concretament està un 21,9. O sigui, realment és un resultat bastant positiu que ens fa creure que és el camí, no? Aquesta manera de treballar diferent. Com us he comentat, vam tornar a la tardor presencialment a les escoles, teníem moltíssimes ganes nosaltres i les escoles també, i per descomptat hem tornat amb les activitats comunitàries i hem creat un grup motor des de la Metropolitana Sud per crear tot aquest nou contingut, per donar-li aquest nou aire i nou enfocament a l'infant vol, perquè és el centre de la nostra intervenció. Bé, doncs de la mateixa manera que les famílies estaran assegudes a casa mirant Netflix, nosaltres diem, podeu ballar amb nosaltres, que és el que més ens agrada, o podeu seure al sofà, però mirant un contingut saludable.